Aquest estiu vull fer un viatge internacional. Per on començo? El primer que tenim que fer és agafar cita a un lloc de salut internacional el més aviat possible. Si pugueu 3-4 mesos abans, millor. M'he de vacunar? Depèn del lloc on aneu, el millor sempre és que consulteu una unitat de salut internacional que us direm i revisarem les vostres vacunes i si necessiteu alguna cosa més. Què he de posar sí o sí a la farmaciola? Sempre el que recomanem és algun antisèptic, no? Una clorexidina, un betadine, suero per netejar ferides, algun antipirètic i antiinflamatori, no? Pues paracetamol, ibuprofè, sempre venen bé, algun antihistamínic per la reacció del mosquit, si ens fan molta, i suero oral per la reeditació en cas de diarrees. Com em protegeixo durant el viatge? Bueno, en general, a la zona de tròpicos normalment hi ha molt de mosquits i sí que recomanem en aquestes zones portar un repel·lent que tingui una concentració una mica més forta de repel·lent, no? Que teniu que agafar a la farmàcia. Què he de tenir en compte a l'hora de beure aigua? En general, l'aigua no és potable en molt de llocs i llavors sempre recomanem que feu sempre l'aigua embotellada, en ampolla, i si aneu a la muntanya o en llocs una mica més remots, també podeu agafar pastilles de potabilitzadores d'aigua. Com puc assegurar-me que els aliments que menjo són segurs? En general, tots els aliments que estan en contacte amb l'aigua no potable poden estar contaminats, llavors sempre recomanem que estigui tot bé cuinat, evitar les coses crudes, no? Com el marisc, el peix... Torno de viatge i no em trobo bé. Què he de fer? Teniu que demanar cita el més aviat possible a una unitat de salut internacional. Si això no fos possible, pues al vostre CAP, al CUAP o en urgències de qualsevol hospital. Però és important recordar-li al metge o la metgessa que us atendi que veniu de viatge i de d'on veniu.